FP, futur de país, formació permanent. Sí, això és la formació professional i a l'Institut La Pineda pots trobar el camí per a la formació del teu futur. Portem més de 100 anys formant a persones i professionals. Però què és la formació professional? Són estudis que proporcionen la formació de qualitat necessària que permeten adquirir les competències professionals i coneixements del sector productiu per a desenvolupar les activitats pròpies del seu entorn laboral. Són estudis molt pràctics i propers a la realitat de les empreses amb la realització obligatòria d'estada en aquestes. En la modalitat d'FP dual, cal dir que l'estada és remunerada. Hi ha cicles de grau mitjà i cicles de grau superior, tots de 2 anys de durada, però si et fa falta més temps, són flexibles. Aquests estudis també són un itinerari formatiu de qualitat fins als estudis universitaris. La inserció laboral dels graduats en aquests estudis, els tècnics i els tècnics superiors, és tan elevada que el seu atur no arriba al 8%. L'Institut La Pineda actualment ofereix 10 cicles formatius de les famílies professionals d'administració i gestió, electricitat i electrònica i informàtica i comunicacions. De tots aquests camps professionals, tenim graus mitjans i graus superiors, per tal que les competències en el sector siguin el més completes possibles. En Administració i Gestió tenim el grau mitjà en Gestió Administrativa i de grau superior l'Administració i Finances i l'Assistència a la Direcció. En Electricitat i Electrònica oferim els graus mitjans d'instal·lacions elèctriques i automàtiques i el d'instal·lacions de telecomunicacions. En grau superior tenim el de sistemes electrotècnics i automatitzats i el de sistemes de telecomunicacions i informàtica. En informàtica tenim el grau mitjà en sistemes microinformàtics i xarxes i en grau superior l'administració de sistemes informàtics en xarxes i el desenvolupament d'aplicacions web. Però l'FP i el que ofereix l'Institut La Pineda no només és això. Amb els cicles de grau superior oferim desenvolupar les estades a les empreses en altres països de la Comunitat Europea mitjançant beques Erasmus+. Tots els cicles de la família professional d'electricitat i electrònica i el grau superior de DAU els oferim en la modalitat dual, la qual compagina la formació al centre amb la formació i treball a l'empresa, i l'estada és remunerada. Es poden combinar alguns cicles de grau superior diferents per a realitzar-los en 3 anys. És el cas dels graus superiors d'administració i els d'informàtica. Matrícula semipresencial, reconeixement de l'experiència laboral, bé sigui a efectes acadèmics o per aconseguir directament certificats de professionalitat. Assessorament a les persones i a les empreses. Innovació, emprenedoria, orientació a les empreses. No ho dubtis. Si creus que som el camí pel teu immediat futur, visita el nostre web o, millor, passa't pel centre. T'esperem a l'Institut La Pineda.